soc l'Anna Ferran Roig, fisioterapeuta experta en fisioteràpia cardiorespiratòria i avui et vull parlar d'un tema que sovint genera dubtes entre les famílies, els jocs de bufar. Per què no són la nostra feina i quines alternatives tenim per ajudar de veritat a treure el moc i respirar millor? Ho veurem en aquest vídeo. I és que és molt habitual que per fer més amena la fisioteràpia respiratòria, amb infants sobretot es facin servir recursos lúdics, bufar espelmes, inflar globus, fer bombolles de diferents tipus. Aquests jocs poden ser útils en altres àmbits com la logopèdia o també de manera anecdòtica en alguna sessió concreta amb nosaltres, però a l'Inspirat no és la base del que fem. A l'Inspirat busquem altres maneres de treballar i de connectar també amb els infants i fer que la sessió no sigui viscuda com una obligació o mala estona. Fem servir miralls, saltadors i sobretot però busquem que hi hagi confiança i col·laboració. Sí, de vegades apareix el plor i no ens agrada, però pot arribar a ser un aliat, perquè si no ens col·laboren ens pot ajudar a aconseguir uns volums i uns fluxos d'aire que serien impossibles sense la seva participació. En lloc del plor, cada vegada més, si hi ha un vincle xuli entre fisio i pacient, busquem el riure, que també ens dona uns volums i uns fluxos molt interessants. I sí, de vegades fem servir dispositius per bufar o inspirar, però són eines pensades específicament per millorar l'estat dels seus pulmons en aquell moment i no simples joguines, com per exemple, tindrem aquest, o aquest altre, o molts altres. El que cal entendre és que bufar fort no serveix per treure els mocs del pulmó. Només quan els mocs ja han arribat a les vies més proximals té sentit utilitzar una expiració més activa, com per exemple una tècnica d'expiració forçada o una tos. Però si ens avancem i fem arribar aquestes tècniques massa d'hora, quan el moc encara no està on pot ser mobilitzat per aquesta tos i aquesta expiració forçada, el que podem arribar a fer és que el cansem per no res o fins i tot tindrem efectes negatius sobre l'estat pulmonar. Per tant, la feina està en controlar en com entra l'aire i en com surt i portant l'aire cap allà on hi ha els mocs i fent passar l'aire de manera que el moc realment es pugui bellugar. I per això auscultem a cada sessió per saber exactament en quin punt està el moc i quina tècnica cal fer servir a cada moment. També treballem molt amb les famílies perquè aprenguin a identificar els sons que ens ajuden a netejar bé els pulmons i els que, en canvi, ens indiquen tancament o poca eficàcia, per exemple, el que faré ara. Quan parlem de moc al nas, aquí sí que pot ser important tenir una bona expiració forçada, sobretot si el que volem és mocar-nos. Però de vegades també mocar-nos amb molta força pot fer que les orelles també pateixin. Així que per això també sovint oferim tècniques diferents a el que seria el mocatge per treure el moc del nas posant aigua salada per les fosses nasals o inclús fent mocarges, entre cometes, però cap endins. Per tant, en conclusió, els jocs de bufar poden tenir sentit en altres contextos, però no són la base de l'evacuació de moc o de la millora de la ventilació en la fisioteràpia respiratòria. A l'Inspirat el que busquem sempre és que el que fem a la sessió sigui útil, segur i fàcil de reproduir a casa perquè l'aneu aprenent a poquet a mesura que aneu venint. Amb l'ajuda dels vídeos de l'aplicació per acabar d'entendre-ho tot encara millor. Sobre els jocs de bufar, si en vols saber més, et deixo l'enllaç a l'article complet del blog. Si aquest vídeo t'ha ajudat, subscriu-te al canal i deixa'm algun comentari amb els teus dubtes o experiències. Ens veiem al proper vídeo. Salut, Inspirat!